Avui és la nit de Reis. És una nit màgica i tothom és feliç. Tu, Júlia, tu no deixes la carta? No, la tinc aquí guardada. Home, una carta una mica potxa. Ai, mira, acaba d'arribar l'Ada. I l'altra gent? La Mireia ha tirat la seva carta, encara que no ho està aquí gravat. El que demanava era felicitat, pau al món i amor. Sí, i un MacBook Pro. També. Hola. Hola. Bé, riem per no plorar, Sí. perquè estem molt tristos perquè s'acaba el Nadal. És dia 6 de gener, avui són les 10:30. Ja s'ha acabat el Reis, s'ha acabat tot, s'han apagat els llums dels carrers, els arbres ja no estan a les porteries, I la gent ja no va pels carrers amb la mateixa felicitat i harmonia. perquè se'ls ha apagat a dins del seu cor. Si això ho hem fet abans, doncs ens ha sortit malament i estem tornant a intentar fer igual. Ara venim del cine, Sí, una pel·lícula molt, molt nadalenca per acabar així les vacances, no direm. però estem tristos, ja ho hem dit. Demà tot torna a la rutina. Doncs portarem els nostres cors. Però això no s'acaba aquí, perquè ara tornarem amb edicions primerenques, primeverenques. I s'ha acabat la temporada de Nadal. Sí, s'ha acabat la temporada de Nadal. Esperem que us hagi agradat. Però la nostra harmonia seguirà als nostres cors. Sí, amb tots vosaltres. Sempre. Sí. Us heu de subscriure. Per exemple, qui no s'ha subscrit encara, Per exemple, Neus Pratcit, denle a o la de like i Givert. subscriuen-se. Clara Jovete, les meves ungles, que asco. Vale? Tots vosaltres entreu, subscriviu-vos i Vale? ens Es farem fa així, famosos. jo t'ho explico, Neus, és molt fàcil, la veritat, vale? Tu vas aquí i aquí dalt has de posar iniciar sessió. Llavors et connectes amb Google o el que vulguis. I aquí baix hi ha un botonet que posa like. Vale? Cliques i ens fas feliços. I a més, subscriviu-vos aquí al costat. Se m'està quedant el braç com un turbo de xixona. Adéu. Vinga, Que bona tingueu una nit. bona vida. Adéu. Ens veiem. Que vagi bé la tornada demà. Molta sort. Denle a Ànims, like. positivisme. Sempre. Un moment. Un moment! Un moment. Hola. Hola, on està la càmera, allà? Allà. Vale. A baix o dalt? Pensem que en quin ordre hem dit les coses. A baix. Aquí baix. Espera, que passa un... Estem no, espera. riem. Espera, passa gent.